Bon dia, soc el Miquel Ubuntero i no soc informàtic. I avui, novament, com he fet moltes vegades, estic aquí al monestir de Poblet, a la Conca de Barberà, província de Tarragona, disfrutant un dimarts a la tarda d'una quietud brutal. Aquí hi ha un silenci, només s'escolten els ocellets. A mi m'encanta vindre aquí, avui que estava fent teletreball, he plegat aviadet, i me'n vaig al monestir de Poblet a presentar el Domingo Linuxero. Això va de Linux, no de turisme, els que no em coneixeu no us equivoqueu. Sempre faig la presentació del que mostrarem un Domingo Linuxero, que va de Linux, d'informàtica. M'agrada fer-ho d'algun lloc guapo. Quin lloc més guapo que aquest? És que hi ha una pau, una tranquil·litat. Aquells dies que avui justament tenia una mica de mal de cap i m'estaré aquí una estona sentadet escoltant els ocells i res més. És brutal. Bueno, anem al tema. Linux. Avui, novament, us presento l'escriptori de Linux Enlightenment, que és conegut per la seva lleugeresa. Això vol dir que consumeix pocs recursos del sistema operatiu. D'acord? Aleshores, joder, quina runa més guapa. Aleshores, el que deia, ja el vaig presentar fa uns mesos amb Body Linux, una altra distribució de Linux molt xula, però avui toca, mireu, mireu quin llacet més guapo. El coneixeu, el logo? Ben Default Wolf. M'he fotut el jersei de Ben Default Wolf, que és guapíssim. En Ben Default Wolf tenen ja diversos escritoris, el TDE de Trinity, el KDE, crec que estan traient Body Linux, hosti tu, és que n'hi ha tants, XFCE 4, brutal. Hosti, aquí els capellans del monestir tenen un jardí ben guapo, cosa que no critico, que està molt bé. I recentment Enlightenment. Jo l'he estat provant. Vaig veure, li vaig preguntar al ChatGPT, escolta'm, l'Enlightenment aquest quanta memòria RAM necessites? I em diu, mínim 512 megas. Ja veus, ni un giga. Diu ara, em diu el ChatGPT, para una experiencia de usuario mejor, 1 o 2 gigas te va a ir más fluido. Pues imagineu-vos amb el meu ordinador en 14 gigas. Joder, és que va fino filipino, una passada. I és el que veurem avui amb Ben Default Wolf, aquí traiem pit. Amb Ben Default Wolf farem aquest escritori, el provarem una miqueta, el tocarem, el configurarem i veureu que si teniu un ordinador vell, d'aquells que dius és que ja no me soporta el Windows 11, és que amb el Windows 10 va lento de cojones, i fots un Linux d'aquests i és com reviure l'ordinador, és una passada, és brutal, i això és el que us mostraré avui des de casa. I ja per acabar, pel que no hagi vingut per aquí al monestir de Poblet, allà darrere ja deixo el que és el monestir pròpiament dit, i ara sortint, és xulo perquè té dues entrades, aquesta, que sembla com si aquí potser hi hagués una altra porta i l'hagin tret, no ho sé, una segona porta de ferro. Jo crec que això era un tema per seguretat, no? I el que no volien deixar entrar i s'acostava massa, des d'aquells forats que hi ha allà de la sostre, aceite hirviendo, nen, pa quemar-se. Mira, no sé si s'ha notat, però he estat a punt de fotre'm una hòstia amb aquesta cadena. És el que té anar filmant i no mirant on has de mirar, s'ha de mirar al terra. I allà hi ha l'altra sortida, que també, no sé si tindria doble porta o no, amb una altra muralla, no? Vull dir que això jo suposo que seria una miqueta un tema de seguretat a l'època medieval. I per cert, ja per acabar, abans d'anar a casa a veure això que hem comentat, sortint a l'esquerra hi ha un pàrquing enorme, molt gran, allí vull dir, allí caben 40 autocars, vull dir que el tema pàrquing no hi ha problema. No us espanteu que si aparqueu al pàrquing i diu, oh, no està dintre. Caminar fins allà són 2 minuts, que no passa res. Em sembla que en tema minusvàlids permet entrar cotxes, però la gent que no té problemes de minusvalia perquè al pàrquing. I ara he vist, novetat, que ho estan fent, no està acabat, estan fent com una àrea de pícnic, unes taules de fusta, amb sol i amb ombra, que està molt bé, que no sé, bueno, si vens aquí a fer la visita i
i després de fer la visita tu tens la teva motxilla, el teu menjar i tal, i ja estan fotent una àrea de pícnic, això és nou. Mira que fa anys que vinc per aquí, fins ara no se'ls hi havia ocorregut. I també, aquesta és l'entrada principal, on aquí hi ha la carretera. Aquí hi ha una botiga on podeu comprar, suposo que llibres que parlin d'aquest lloc, alguns records, clauers i punyetetes, com dic jo. Sempre està bé, no? Si no ets d'aquí i te'n vols emportar un bonic record, doncs no està malament. Doncs va, ara sí que acabo el vídeo. Aquí hi havia abans una fonda, llàstima que ara està tancada. Si heu de menjar l'Espluga de Francolí amb cotxe, ho teniu a 2 minuts. Jo passejant vinc amb un quart d'hora per aquella muralla cap allà, o si no, si voleu fer una miqueta de turisme, si aneu per aquella banda, aquí està el pàrquing, aquí hi ha l'entrada del pàrquing, ¿vale? A darrere aquí, mira, aquesta taulada que es veu del pàrquing és la zona nova de pícnic. Per allà anireu a el que s'anomena les Masies, que és com un barri, hi ha unes cases d'aquelles molt antigues, molt guapes, i si continues caminant arribes a l'Espluga de Francolí, que trobareu diversos bars i restaurants per menjar o fer-se un dinar. I res, espero que us hagi agradat als que no sou d'aquí o no coneixeu aquesta ràpida visita exterior del monestir de Poblet. Evidentment es pot visitar dintre, però no vull fer el vídeo més llarg del que ja l'estic fent. I a casa veiem Bend the Full Wolf amb Enlightenment, superlleuger, guapíssim. Anem i ho veiem a casa. Fins ara. Bé, ja estem aquí a casa amb Bend the Full Wolf, amb el seu escritori Enlightenment, que hem comentat que és molt lleuger. Comencem com comença molta gent, fent un H-top. Se m'ha oblidat. Ara estic gravant amb OBS Studio, veieu? Aquest és el programa que es diu OBS Studio, que és el que utilitzo per gravar l'escriptori. I aquest programa xupa molta memòria. I tenia que haver obert això i fer una captura de pantalla perquè ho veiéssiu abans de començar a gravar, perquè, clar, ara aquí està gastant 1 giga i pico i no és una cosa molt rellevant. Llavors haureu de fer un acte de fe. Amb inici, Enlightenment, us ve a gastar uns 200 i poc megas, que és poquíssim. Jo que li vaig afegir Bluetooth i alguna altra cosa més, se'm posa amb un consum de 400 megas, que continua sent molt poc, perquè us mostro la memòria RAM que tinc jo. Memòria, 14 gigas. Clar, 14 gigas, que gasti 200 o 400 és completament irrellevant. Si teniu un ordinador, una castanya d'ordinador que tingui menys de 2 gigas de RAM, això s'anirà molt bé, perquè a l'inici us gasta 200 megas, imagina't. Ara, un cop ja teniu 14 gigas, o 8, o 4, ja el consum inicial és igual si són 200 amunt o 300 avall, d'acord? Perquè ja, anirà perfectament. Anem a personalitzar una miqueta el sistema operatiu abans de veure'l, no? Jo, els que em coneixen, ja sabeu que sempre l'orientació, que veieu que aquí hi ha un munt d'opcions, jo la canvio i la foto amunt. Això ho faig sempre. Els que em coneixen ja ho saben. El fons d'escriptori. Normalment m'agrada fosc, però, per canviar una miqueta, aplicacions, on estava? No, a preferències, fons de pantalla. Aquí, és que, ojo, mira, torno a ensenyar-vos les preferències. Hi ha un fotiment de coses, paleta de colors, guinys, composició, taulers, temes. Això, un cop el teniu instal·lat, és qüestió de començar a potenejar, que no passarà res perquè canvieu el tema sense voler, fiqueu un que no us agrada, després el recupereu i ja està. És molt, molt personalitzable, ¿vale? És la canya. Mira, aquest m'agrada, aplica. Per fer un canvi una mica notori, no? D'aquell blau fred, aquests tons més càlids, hem posat la barra aquí amunt, ja estem fent cosetes, no? Quan el tingueu recent instal·lat, teniu dues coses molt interessants. Una és el de Maps Apps. Aquest sistema, per defecte, té molt poques aplicacions instal·lades i ja cadascú després, si vol, se n'afegeix. Però una manera d'afegir un paquet
aplicacions bàsiques, és aquest que diu instal·lar selecció del software. Li pego aquí la primera opció, llavors aquí començarà a fer cosetes. Jo ja ho he fet, o sigui, potser em dirà ja ho tinc instal·lat o qualsevol cosa semblant, però és que és només picar aquí, deixar que treballi i al final dir que s'acabi. Jo us ensenyaré les aplicacions que venen per defecte, us diré quines són més o menys si no em falla la memòria i les que jo he afegit, d'acord? Accessoris. El més important m'ha afegit l'Easy Flatpak i bueno, el Ventoy és per fer allò USB, per arrencar amb Linux. L'altre crec que ja venia. L'Easy aquest és el més important, diguéssim, perquè si no voleu utilitzar el terminal per instal·lar programes, doncs aquí veus aplicacions populars, per temes, etc. No? Però aquí és molt fàcil buscar, per exemple, jo què sé, imagina't que et vols instal·lar un paquet ofimàtic, no? Com el LibreOffice. Doncs mira, aquí el tinc, LibreOffice, no? Li diries instal·lar i t'ho instal·la un paquet ofimàtic. Que vols ficar-te algun joc, bueno, el que sigui. Aquí no sé si... exacte, és aquí on ve el de per temes. Games, gràfics, algunes coses veig que no estan traduïdes al català, a vegades passa, eh? Si li pico aquí a Game, doncs mira, tots aquests jocs, ¿vale? Si sé el nom, doncs el busco aquí. L'instal·lador aquest és molt senzill, mira, aquest Arena el selecciones, li dius aquí Install, Confirm, i ja està. I quan hagi acabat la instal·lació, mentre jo us ensenyo el sistema operatiu a veure si acaba, hauria d'aparèixer el menú de jocs, ¿vale? Ho minimitzo. Això en quant a lo del... que ho torno a ensenyar, el que us he recomanat de donar-li a instal·lar selecció del software, ¿vale? I després jo ho faria amb aquest ordre. Després el número 2, instal·lar el Flatpak, que és aquest que hem vist ara fa un moment. Després s'ha de reiniciar l'ordinador. I la tienda Easy Flatpak. Aquesta és la que hem vist fa un momentet, d'acord? Jo us recomano que us ho feu, perquè llavors aquí aplicacions, a no ser que siguis un usuari avançat i dius, jo tot això no ho necessito. Jo m'he afegit aquests jocs. A gràfics, per defecte només ve el visualitzador aquest de PDFs, però si li dones a les altres, doncs t'añadeix aquests programes. A internet el mateix, em sembla que només venia el Chromium, aquest, o Thorium Browser, o aquest, el Chromium dels dos venia i poc més. Jo al dir-li a la selecció del sistema, doncs mira, tinc l'Element, tinc el FreeTube per veure vídeos del YouTube, el Telegram i el WhatsApp, sí, aquest que els utilitzo molt, bueno, m'ha ficat cosetes. Amb el multimèdia el mateix, crec que només venia de sèrie, només et ve el reproductor de multimèdia, aquest player. M'ha ficat l'UVLC, que és més... reprodueix més formats, i l'Audacious, crec. Aquests dos els he afegit jo, el Carele de l'altre. A l'Office només venia també el lector de PDFs. El paquet de LibreOffice me l'ha afegit amb la selecció del sistema. I a Other, bueno, tenim això que ja hem vist. I aquest, el canviador init, quan l'instal·leu, estava aquí dalt, però jo l'he tret, ¿vale? És per si voleu canviar això ja per qui sàpiga una miqueta de què va el tema. Pots canviar l'init del sistema, el que carrega a l'inici. Jo li he ficat aquest, venia el 6V init i li he ficat l'open aquest perquè he escoltat que arranca l'ordinador més ràpid, simplement per això. Fas clic i t'ho fa, reinicies l'ordinador i això és molt fàcil. Jo ho vaig treure d'aquí perquè un cop ho he utilitzat ja no l'utilitzaré mai més, com per exemple aquesta icona ja no la faré servir més, no? Doncs puc fer clic amb la dreta, icona, elimina la barra, fora. Ara imagina't que l'Steam, que l'acabo d'obrir ara, volguéssiu que es mantingui aquí. Clic amb la dreta, icona, afegeix a la barra. Ara l'afegiré i encara que el tanqui... mira, se m'ha instal·lat aquí alguna cosa. Ui, no sé què m'ha fet ara. Disculpeu, ha fet alguna cosa estranya. A veure si fa aquest... no, encara està treballant, fora. Doncs bueno, podeu, amb el clic a la dreta, afegir i ficar coses. Vaig a fer un trago d'aigua. És que tant xerrar. I el que és aplicacions ja ho havíem vist tot, no? Pràcticament havíem vist lo de l'Office, lo d'Other i lo del sistema. Val? Què més? Per veure una miqueta lo ràpid que funciona aquest sistema, si li dono a obrir un document de Word, veureu que pràcticament són 2 segons.
Ja el tenim aquí obert, més ràpid, no? I això, tancar, maximitzar, minimitzar, fins aquí bé, no? Ara l'he tancat, crec. Vale. Navegador de fitxers. Jo tinc aquí el Zunar, que és el que he afegit aquí dalt, no? Perquè és el que m'agrada utilitzar. Bé instal·lat, però aquí dalt, com a accés directe, em venia un altre, que ara us el mostraré. Aplicacions, sistema, aquest. L'administrador d'arxivos d'Enlightenment, de l'escriptori aquest. Aquest consumeix menys recursos, però visualment a mi m'agraden més aquestes icones que no aquestes. Això d'aquí m'agrada més que això d'aquí i per això utilitzo més el Zunar, que ja és bastant lleuger. El Zunar l'utilitza molt amb l'escriptori XFCE. És un navegador d'arxius bastant lleuger. Aquest encara ho és més. El que dèiem abans, tens un ordinador només 1 GB de RAM, que és una castanya, utilitza aquest. Ja tens més de 4 GB de RAM, utilitza el que vulguis. Jo aquest, simplement perquè m'agrada més, i per això el vaig afegir aquí dalt, val? Però que ho tingueu en compte perquè aquest és el que trobareu aquí amb aquest símbol blau, per defecte, i si no us acaba d'agradar, doncs teniu una segona opció. D'acord? Què més volia ensenyar-vos? Que tenia aquí una xuleta que ara estava revisant, el dels programes, l'Steam. Bueno, sí, volia mostrar-vos l'Steam, que funciona perfectament amb aquest escriptori online. Jo per afegir-lo vaig utilitzar amb aplicacions sistema aquest, el que hem vist fa un moment, no? El del... On el tinc? Ara l'he perdut. Espera. Aquí. No està en sistema, està accessoris. Que curiós. Easy Flatpan, ¿vale? Aquest que hem vist fa un moment. Jo aquí dalt vaig ficar Steam, ¿vale? I aquí tinc l'Steam Launcher. No el link, aquest, el lanzador és el que heu d'utilitzar per instal·lar-ho a l'ordinador. I amb 2 clics ja el tenia instal·lat. Podíem veure un joc 2 minutets, no? Per veure que el sistema operatiu va molt lleuger. Això de lo vulcanitzat, com que sé que no és imprescindible, ara faré omitir. Quan acabem de veure els 2 minutets del joc, us ensenyo una coseta més que se m'ha oblidat de l'escriptori. I haurem acabat el vídeo d'una ullada a Ben Default Wolf amb l'escriptori Enlightenment com un escriptori molt lleuger. Jo fins ara sempre anava amb els ordinadors vells amb el XFCE, però crec que a partir d'ara aniré amb Enlightenment. Anem a veure el joc. Bueno, aquí hi ha moltes opcions, aquest. Bueno, no me'n recordo on era. Sense començar l'acció, no. Havia un... Pantanos, a veure... Pantanos no sé. És que hi ha un munt d'opcions, Aquest del Mull l'altre dia vaig jugar i em va agradar. Ja heu vist que hi ha moltes opcions. Passa? Tyron, mira, té aigüeta. Vine, Tyron. Té aigua. Té aigüeta. Un servidor no puede continuar más, pero el puente queda a poca distancia. Gracias, Virgil. Cuídate, hermano. Bueno, anem a fotre 4 tiros, 2 minutets.
Hemos Deia llegado que... muy lejos. Estoy orgulloso. A veure si tinc Solo l'arma, sí. queda cruzar el último kilómetro. Hi ha algunes, diguéssim, partides, pantalles, digue-ho com vulguis, seqüències, que són de nit, jocs molt foscos, i a mi em cansa amb la vista, però aquesta, veus, hi ha bastanta claror, més còmode. Vale, a veure. Aquí ja comencen a vindre. Ui, quina Eso me da punteria, muy tu. mala He espina. fet 3 hits. Vosaltres què? No veniu? Em quedo aquí sol, cabrons. Permanece juntos para sobrevivir ya, pero es que los otros son los cabrones, no vienen. Hòstia puta, aquest va... Ui, que punto. Joder. Vaig a recargar. Hi havia un que venia com un casco de poli. Una bona idea és deixar que els col·legues aquests que venen amb tu que s'acostin, no? I ara, per exemple, faig així, veus? Ells avancen. Llavors, ells et treuen molta feina. Us fixeu com els col·legues m'estan ajudant? Ara, si vols ser el valent i anar al primer, doncs tu mateix. Toma. Buen tiro. Vale, no sé cap on he d'anar. A veure si puc passar cap aquí. Bueno, el joc, aquest, el Dead for Dead, on com es diu, la veritat és que va molt bé, molt fluid, No fa el... ¡Hay un bomber! Ui, gens de lag. A veure si puc saltar la de joc. Va. Per aquí hi ha una porta, anem a veure què trobem. Uf, hi ha molta penya, Quasi que em tiro enrere. Mira, un poli d'aquests que ve campus de dos, ara tires enrere i els col·legues et fan la feina. Bueno, merda, aquest de color verd, l'àcido aquest és, ja ho diu aquí, peligroso, evita l'àcido. Merda, m'ha agafat un, merda, ara seré com el Will. Nick, te has salvado. Gracias, Nick, eres un buen hombre. No me pujo sobre un cotxe, que igual et sembla que més segurs. Quins pisos més macos. I aquesta bandera, ni puta idea. Bueno, pues ja hem vist una miqueta el joc, tampoc és qüestió d'allargar gaire més el vídeo. Ho deixarem aquí, que vingui una altra oleada de zombis i acabarem, d'acord? Bueno, es nota que ho he ficat en modo fàcil. Hòstia, aquests que porten cascos són una mica cabrons, Ui. Hòstia puta. Vinga, va. Acabem aquesta oleada. Que venen per totes bandes, No dispares a tus compañeros. Así es el querer, hombre. Oiga usted, no se lo tome tan a mal. Merda. Està ficant merda negra. Ja que me'l puc carregar. Està jodiendo l'àcido. Joroba bestia de Rotterdam. A ver qué hay por aquí. Un camión. Mira qué edificio más guapo. Pues bueno. Estás muy mal, para. Vale, recibiendo curación, muy bien. Pues, millor dit, doncs, disculpeu, pues no, doncs, sortim al menú principal, que us volia ensenyar una última coseta de l'escriptori, i amb això haurem vist, pues, bueno, que en Lightning funciona molt bé. La propera setmana veurem com instal·lar-ho en Dual, veurem com recuperar el programa d'inici. El Dual és si tu tens el Windows i t'instal·les el Linux, que t'arrenquin els dos i a vegades el programa que ha de fer això se'n va a la merda. I aquí porta un programet per recuperar-ho, val? I per acabar us volia mostrar que, no sé si ho he mostrat abans, aquest menú principal on hi ha les aplicacions preferides i la resta, tu aquest menú el pots recuperar a qualsevol lloc de la pantalla. Si jo ara pico aquí, veieu? El mateix menú d'aplicacions preferides, aplicacions, navega, el pico. A qualsevol lloc de la pantalla, aquest menú que hi ha aquí, el puc tindre també aquí.
I les que jo he afegit a preferides, en lloc de fer clic esquerre és el menú principal. Però si faig clic amb la dreta, me surten les aplicacions preferides. Jo utilitzo molt el Telegram, l'Steam i el LibreWolf, que ara l'obriré un moment. Llavors és molt còmode. Tingui on tingui el ratolí, sense haver d'anar a buscar la tecla menú. Per exemple, pel navegador d'internet hauria de fer menú, aplicacions, internet, LibreWolf. No és més fàcil clicar amb la dreta i ho tinc aquí? Sí, no? Doncs ja està. Fàcil. Em sembla que per afegir una a favoritos era clic amb la dreta, per exemple, aquest a l'OBS Studio, si volgués ficar a la barra seria aquí, aquesta barra, i el que no recordo, hòstia, ara se m'ha oblidat, a veure si, per exemple, a jocs, si aquest volgués ficar a favoritos, clic amb la dreta, no. Ai, ara estic un altre cop obrint a l'Steam, bueno, és igual. Com era? Clic amb la dreta, propietats, contingut, preferències, fixeu-vos si hi ha mou a escritori, això deu ser per ficar un accés directe a l'escritori, i ara no trobo lo de preferits, bueno, és igual, no vull allargar el vídeo. Lo de l'escritori és això que veieu per aquí, veieu aquesta icona de l'Steam, el vaig ficar a l'escritori. Ara no me'n recordo com collons es foten aquests de preferits. És alguna collonada d'aquestes, És que aquí, quan fas clic amb la dreta, orientació, això és per l'escritori, hi ha tantes i tantes opcions. Està molt bé, Està molt bé. Aparença, joder, macho. I fins i tot també, ja per acabar, la barra aquesta, si voleu, amb clic amb la dreta, podeu fer que s'amagui automàticament. Si fas clic aquí, la barra desapareix si us molesta. A mi és que m'agrada. En fi, no sé. L'Alignment és tan personalitzable com l'XFCE o més. És l'hòstia. Gasta poca memòria RAM, va molt ràpid i molt bé. A mi m'ha encantat, ja el tinc de fa un parell de setmanetes i us el recomano totalment. I amb això, per acabar el vídeo, apaguem aquí. Fem clic i apagar. Apa, adeu. Wow.